Jonathan, un reportatge fantàstic que ens aproxima a la cultura viva de València, més viva que mai, i cremant. Alberto, què tal? Com estàs? Bé, molt bé. A veure, els espectadors te coneixeran o et coneixeran? Se recordaran de tu? Sí, home, segur que sí. Jo crec que sí. Ell és exconcursant, o un dels últims concursants del programa Objectiu Innocent, exacte, que va emetre's aquí a Canal Terres de l'Ebre, i a part també ets conegut com Termi fa coses. Sí, bueno, com Termi a seques. Termi, Termi fa coses és una mica lo resto que he continuat. Jo estic més prop de la quarantena i fa més de 20 anys que sóc Termi, entre amics i coneguts, perquè és un apodo que em van traure quan entrenava. I bueno, pues és el nom artístic que he utilitzat quan he tingut que fer coses fora de l'àmbit serio. Quan he sortit de la faena i he tingut que fer coses una miqueta més culturals, sempre he tingut lo Termi com a nom. Tu treballes a la indústria gràfica, sí, però no és la teva única dedicació ni la teva única passió, veritat? Hi ha moltes altres coses que t'apassionen, per això aquest Termi fa coses, que quines coses fa? Sí, bueno, pues fa lo que pot, sí, fa lo que li deixen. De fet, surt una mica d'aquella frase que va dir Rajoy, que va dir, me gustan los catalanes, hacen cosas. Jo vaig dir, bueno, pues soc un català que fa coses, pues anem a posar-ho tot aquí. Llavors, entra tot. Que si faig ràdio, m'entra. Que si puc fer tele, m'entra. Que si puc fer una altra cosa, també m'entra. Vull dir, entra dins de coses. I jo havia fet ràdio fa temps a Ràdio Tortosa, he estat a Ràdio Ràpita, ara estic fent un podcast, lo pitjor podcast, que ja li vaig fer aquest nom per treure impressió. Si sortia malament, doncs sortia malament. I bueno, doncs m'entra tot en aquest sentit. I ara estic també en el tema monòlegs, que és una cosa que havia fet, però no va acabar d'arrencar per temes personals i laborals i tal, i ara ho estic intentant reprendre una mica. De fet, estem veient ara aquí alguns dels vídeos que hem trobat a les teves xarxes socials, aquest és monòleg en concret. Sí, és una petita... Sí. Això són uns micros oberts que a Barcelona se'n fan, no sé, 3 o 4 cada dia, perquè hi ha un munt de locals, llavors se'n fan un munt. Aquí és un concepte que no ha arribat, el tema de l'open mic, però és això, és un espai que et deixen 7-8 minuts a cada persona i la gent puja a provar text. I saps si un xiste funciona, si no funciona, te permet improvisar alguna cosa que després tu pots incorporar o no incorporar. I jo estic intentant, quan puc, perquè és entre setmana, anar a Barcelona a provar petits fragments de text per a, en algun moment, poder-los ajuntar tots en un de mitja hora, 45, una hora inclús si puc, que és la meva intenció, per a poder fer un espectacle girable, o sigui, que pogués portar-lo a pobles o ciutats, ojalà. Treballes en l'humor, que això m'agrada molt perquè el treballes en molts aspectes. Els podcasts, els treballes quan puges a un escenari. Sí. I el més complicat, humor a les xarxes socials, perquè al Twitter ets molt actiu. Sí. Déu-n'hi-do, perquè jo entro al feed del Twitter moltes vegades i el primer que em trobo és un tuit teu. Sí, soc molt pesat. Bueno, insistent. Insistent. Sí, sí, bueno, perquè va haver una vegada que una persona em va dir, diu, si algo se't dona bé, no ho facis gratis. Que això és una frase que ha sortit a molts de llocs, però dius, hòstia, ja, però Twitter és gratis, en certa manera. Llavors, va molt bé perquè la gent te veu o te coneix, inclús, o sigui, jo el podcast estic entrevistant, el podcast, per si la gent que no l'hagués escoltat, jo els animo que l'escoltéssiu, però són 4 xerrades que jo faig en gent sobre un tema. Cada programa té un tema i parlo en 4 persones diferents. Estic parlant en gent bastant coneguda del món audiovisual o del món comèdia i tal, i els estic contactant per Twitter directament, i jo els envio un missatge directe i dic, ei, hola, soc Termi i tal, no sé què, i em diuen, ostres, sí, encantat de participar al teu podcast. I és com, no em coneixes de res, saps? O sigui, aquestes coses que dius, Twitter és gratis, sí, però t'obri les portes a poder fer més coses, o que quan tu arribes a un lloc i dius, la gent et digui, ui, sí, te conec, o te tinc vist, o el que sigui. Dius, bueno, doncs és una porta, és una porta. Jo et vaig conèixer com a Alberto, però ara ja conec a l'Alberto i al Termi fa coses, i al Termi de Twitter. Aquí tenim el podcast, que per cert, en un d'aquests podcasts hi vaig participar, la gent, per tant, que el pot escoltar, a on poden trobar-lo? A iVoox o a Spotify, està a les dues versions. I si no, si entren a @lopitjopodcast a qualsevol de les xarxes, a Twitter o a Instagram, lo trobaran. O al meu també el tinc enllaçat. M'agrada molt l'eslògan de lo pitjor podcast.
Sí. Perquè està lligat a que ja que es fan tantes coses a les xarxes socials, anem sí. a fer de la pitjor manera possible. Sí, no, era quan, com, quan ja es fan tant tants... De... Sí, era que... La veritat és que va ser una frase que em va sortir una mica així, vaig dir, ja em va bé. Sí, sí, o sigui, és treure's la pressió d'haver-ho de fer perfecte. Per què? Perquè jo no tinc uns estudis, no estudis com a formació acadèmica, sinó uns estudis com a plató per a gravar. Tinc un micro relativament bo, però és barato, perquè és un, això, uns auriculars, i gravo les xerrades per Zoom. Llavors, què passa? Que a vegades se talla la connexió, a vegades no se sent bé el convidat, a vegades pot passar que el programa no surti el dia que està previst, sinó que surti una setmana després. I una miqueta em volia treure aquesta pressió de dir tinc que fer el podcast perfecte. És més una cura de salut mental, quasi, perquè jo treballo 8 hores a una empresa i a vegades estàs molt cansat, a vegades te trobes malament, a vegades tens compromisos, i va ser una mica això. I va, la frase, tant el nom del programa, va ser una mica dir fes-lo, però sense pressió, que surti guai i tal, i els resultats... Ja no a nivell d'audiència, perquè me la pela una mica bastant, a nivell de satisfacció personal i de comentaris que vaig rebent de gent, estan sent molt guais. Vull que et fixis molt bé en la pantalla ara. No sé si, companys, tenim imatges d'Objectiu Innocent aquí per a poder ensenyar amb Alberto i comentar d'un programa que, per cert, Alberto, m'agradaria sí. saber, perquè no vam poder fer balanç sí. postprograma. De fet, és una de les coses que més ens han demanat la gent com a concursant d'este programa. Mm. Quin regust de boca et queda quan acabes d'Objectiu Innocent? Sí, ho vam comentar fora de càmera, però és que és la mateixa sensació que tinc. O sigui, jo sóc una persona que quan té molts de nervis, que això ho he comentat a més a l'últim podcast, quan tinc molts de nervis, bloquejo físicament. O sigui, la meva cara és confundible en la paret, en el moment en què jo entro en nervis. Llavors m'haig passat el programa completament balancejant entre si és veritat no és una conya. Llavors, clar, no mos coneixíem de res. Si mos haguéssim conegut d'alguna abans, potser hagués sapigut alguna cosa de tu o del programa. Però com no mos coneixíem de res, va ser una cosa una mica pim-pam. Clar, jo vaig estar tot el rato balancejant entre la realitat i la ficció. I la veritat és que al final, bueno, suposo que tindràs les imatges perquè t'agraden molt. L'esclat final, sí, aquell que s'amaga allí soc jo, a la dreta, camiseta negra. I l'esclat de riure del final, bueno, va ser un alliberament de nervis perquè jo ja... Va ser un moment que jo ja quasi m'estava convencent de que allò no podia ser veritat, i en el moment en què sona la música i ja dius això és una conya, mos han fotut el pèl. Mira, aquí tenim la imatge. Aquí vaig, bueno, vaig bueno, van sortir els nervis ahir a van sortir els nervis i... De fet, és una de les imatges que crec que... Bueno, de fet, ho hem de dir, Alberto, després de... Mira, m'encanta, aquest moment sí. és impressionant. Sí, va ser l'alliberament de... O sigui, la part que havia sigut tensió, en la part que havia sigut incredulitat, doncs aquí la tensió ja va sortir i ja... L'Alberto, després de la participació en aquest programa, que ara en parlarem, després d'això... Has acabat formant part de l'associació que ho organitzava. Sí, sí, és un síndrome d'Estocolmo, de manual. O sigui, vaig estar segrestat unes hores en batre i al final, i quan me vas dir hauries d'entrar a l'associació i participar en batre, vaig dir sí. Cap problema. Parlem-ne, però sí. I ara ve lo bo, què és? Quina persona et va ficar al programa? Perquè tu vas rebre una trucada. Bueno, però... Sí, jo rebo una trucada que no contesto perquè estic dinant. Llavors, quan torno, veig una trucada i dic, ostres, tal, no sé què, i uns missatges del que parla una persona de producció i em diu, no, és que mos ha donat el teu telèfon Ferran Aixalà. Jo, bueno, tòtem de l'entreteniment a Catalunya, que està un munt de programes, guionista del Foraster, bueno, un crac en el que he fet relació... bueno, no relació superestreta, però sí que mos anem parlant, mos han trobat per a dinar un parell de vegades... I llavors contacto amb ell i em diu, no, diu, és que m'han contactat a mi, però jo no podia, el cap de setmana de la gravació aquell, jo no podia. I això era dos dies vista, això, m'heu trucat un dijous sí, sí. i es gravava dissabte, tarda, nit. I clar, i em va dir, però clar, vaig pensar, un perfil similar al meu, en quasi tots els sentits, perquè posem en volum i tot, són bastant similars, un perfil similar al meu. Vaig pensar, doncs parleu en Termi perquè està Tortosa i tal. I sí, ja li vaig dir, dic, me deus un sopar. Mira bé aquesta pantalla, perquè t'ha deixat vale. un missatge. Ah! Ei, hola, estimat Alberto. Com estàs? Soc el Ferran. Escolta, que jo no sabia que tota aquesta cosa de l'Objectiu Innocent, de fet, a mi em van trucar, no?, per formar part d'aquest programa de televisió, no vaig poder, i vaig pensar en tu, perquè ets d'allà baix, de Tortosa, i dic, hòstia,
L'Alberto serà un bon candidat per fer coses en una casa de colònies, jugar, fer proves... Hòstia, tio, ho sento molt. No sabia on t'enviava, tio. Res, Alberto, una abraçada gegant. Ets un tio que m'aprecio mogollon. I a tots els que ens esteu veient i penseu... I l'Alberto aquest, què fa el Termi? Perquè jo el conec com a Termi. Què fa? És un friki de Star Wars? Sí, és un friki de Star Wars. És un friki dels còmics? També, també és un friki dels... Fa monòlegs? També. Però és un tio que és capaç de fer mogollon de quilòmetres, mogollon, per anar a veure una obra de teatre on hi surt un amic. I amb mi ho ha fet dues vegades. Per tant, Alberto, tio, amics com tu, sempre a la meva vida. Una abraçada gegant. Ets molt gran, tio, molt gran. Un missatge que t'arriba del Ferran, sí, sí. Ens vam ficar en contacte amb ell de seguida. Sí, sí, és veritat, o sigui, ell va un cap de setmana que jo estava sol, uh-huh. Perquè la meva dona no estava, i li vaig dir, i vaig veure que actuava a Lleida. A també una sala que és una sala petita, que es diu La Saleta, i ell estava provant un monòleg que està fent ara, que es diu Les Set Pomes, que és molt xulo, és molt divertit, que explica la història del món a través de les set pomes famoses, uh-huh. Steve Jobs, la de Newton, la de Grècia i tal, i li vaig enviar un missatge i li vaig dir jo vinc a veure't expressament, però si després fem una cerveseta i xerrem i tal. I em va dir, per suposat, vaig agarrar el cotxe, me la vaig fotre a Lleida, la vaig veure, i sí, després vam estar fent allí una cervesa també en la seva parella i tal, i uns amics i molt bé. I ara, quan van gravar Pauls al Foraster, uh-huh. Va vindre a dinar aquí a Tortosa, vam dinar junts. Que bé. Sí, sí. Una gran relació d'amistat. Ens queda poc temps, però abans vull acabar de comentar una última cosa, perquè ell ha tret el tema, però el tenia aquí apuntat també. Star Wars, ets un apassionat de Star Wars i, de fet, ja hi havies estat aquí a la tele, a Canal Terres de l'Ebre. Sí. El que passa és que com a personatge, no? Sí, el plató d'aquí al costat havia estat vestit de Darth Vader, quan vam fer una exposició al patronat. En material, majorment de mon germà, que és lo gran col·leccionista, també, perquè porta més anys col·leccionant, però ell col·lecciona figures i moltes coses, i entre jo, ell, gent que mos va deixar coses i tal, vam fer una exposició molt xula, i vam fer un petit evento i un petit tour per a promocionar l'exposició i l'associació R2T4, que és una associació de fans de Star Wars que tenim aquí, Terres de l'Ebre, una mica Camp de Tarragona i tal. Obrim la porta que puguin vindre algun dia, que puguis tornar amb l'associació de la mà del teu germà. Sí. I obrim la porta i ho deixem caure aquí, com a tots els que venen al programa, si algun dia vols dedicar un espai, tindre un espai aquí a l'Estret de Magallanes, les portes obertes, eh? Ah, sí, home, tant. Aquí ho deixem, eh? Encantat. Cada setmana obrim l'espai en alguna persona perquè s'integri al nostre equip. I tant. Alberto, moltes gràcies per haver-nos acompanyat avui aquí a l'Estret de Magallanes. A vosaltres per convidar-me. Que vagi molt bé i bona nit. Gràcies.